Hola, molt bona vesprada. És divendres, ja arriba el test de magasina Telesafor i ja veuen, tornem a Fira Mercat Gandia, És espai dedicat al comerç de proximitat en diferents àmbits, en diferents sectors professionals eh, ubicats a la plaça Prado. I tornem així perquè s'inaugura eh, una nova Fira Mercat dedicada al sector de la farmàcia, eh, negocis farmacèutics que estan oferint els seus serveis i hi haurà activitats de tot tipus i per així eh, passarà molta gent Eh, quan veuen aquest programa eh, farà un dia que s'ha inaugurat però demà dissabte eh, encara continua oberta aquesta Fira Mercat Gandia dedicada al sector farmacèutic i per així passarà molta gent, el que deia, gent que pot deixar, així veuen, la seva opinió, una enquesta que serveix eh, per a valorar les diferents eh, fires i mercats temàtics, així en Fira Mercat Gandia, a la plaça Prado i això servirà per a després traure eh, percentatges, estadístiques i traure conclusions de com millorar aquestes l'espai. Estem així ara tranquil·lets de moment, però es començarà a arribar molta gent. I dèiem, aquesta és la quarta de les nou fires temàtiques que estan previstes així, en Fira Mercat Gandia. Com veuen, el sector farmacèutic és el que està preparat per a, per a oferir els seus productes i els seus serveis. I clar, parlant de Fira Mercat Gandia, no podia faltar el regidor responsable de polítiques econòmiques i com és Ferran Martí de Ferran. Hola de nou. Ah, hola, hola bon esplà. tornem a veure en aquesta sí, quarta de, de, les nou fires, sí. eh, satisfacció absoluta, no? Bueno, l'expectativa sigui sí, siguent bona. Després, sí. després de les tres primeres que han sigut un èxit absolut, doncs pues, confiem en que aquesta també ho siga. Mm -hmm. Dèiem, aquesta quarta cita en Fira Mercat Gandia, dedicada al sector farmacèutic? Bé, bueno, a la salut i el benestar. Salut I, benestar, sí. I, I diguem que l'han muntat els farmacèutics uh -huh. de, Gandia. Uh -huh. de Gandia. De Gandia, de Barx i de Benditarà. Així n'hi ha més d'uns 15 punts d'informació entre els diferents negocis, empreses eh, que col·laboren no? en, aquesta, en aquesta temàtica fira. Sí, sí, efectivament. Eh, hi ha una gamma amplíssima de, han volgut eh, reproduir en la fira aquells aquells serveis que normalment presten a la farmàcia. Sí. Més enllà de la, de dispensar medicaments, és a dir, sí. així no veuràs medicaments realment, ah. és a dir, eh i aborda des de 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 diagnòstic de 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 la de la hipertensió o el sucre o el colesterol, diagnòstic eh, sobre el risc de de varius i sí. i en definitiva alimentació Eh, problemes de son, en fi, ja és amplíssima com dic. Així podem trobar solució a qualsevol problema de salut. A qualsevol saludem. problema, efectivament, aquesta és la qüestió. I el que comentàvem, així eh, no només són expositors, eh, punts d'informació eh, que s'instal·len en aquest espai cobert, sinó que així hi ha molta activitat durant els tres dies de la fira, dijous, divendres i dissabtes. Així és, així és. Eh, penseu que hi ha 20 conferències i tallers, entre tallers i conferències n'hi ha 20. Eh, pel matí, a més demà, vindran al voltant de 150 nanos que, de les escoles de, de del voltant que van a fer dos tallers, un d'educació de, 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 d'higiene de, de dental, bucodental, bucodental i l'altre d'alimentació. A més, és fantàstic perquè tenen allà, veus, eh, tenen, tenen la fruita, ah. farem suc de taronja, pa, torrat en oli, és a dir, i això es farà, molts seran així tots els nens, després d'explicar-los el taller, com dic, d'higiene de dental. I després un munt de conferències que, que sobre una varietat enorme de, de, de temes, no? des de salut sexual, fins al tema de, de calçat infantil per a l'esport, eh, passant també per, bueno, no sé, per temes més, més eh, eh de caràcter psicològic, eh, problemes d'estrès... Eh, Pues, ja dic, eh, un total de 20 xerrades i tallets que a més ho han preparat amb... De veritat, a mi em va impressionar, no sé qui va dir l'altre dia, diu, diu, això sembla més un congrés que una fira, no? Perquè aquesta varietat i aquesta quantitat tan gran d'activitats complementàries sols es donen als congressos especialitzats. Bé, bueno, jo estic convençut que serà un èxit rotund com les altres que, que m'he estat fent aquestes tres setmanes anteriors, que ja portem 15.000 persones, pràcticament. Això no, no va dir, perquè després així es porta el recompte, que després està en una enquesta al principi, que la gent que pot reomplir eh, per a taules estadístiques i fer el balanç de tot. Efectivament, quan vam llançar aquestes nou primeres, la idea era testar la possibilitat, la viabilitat i, a més, establir plans de millora per a futur. És a dir, i la veritat és que per ara el nivell de satisfacció és altíssim, estem en l'acumulat en el 9 sobre 10 en el, en el cas dels visitants, i de 10 sobre 10 en el cas dels expositors. Però és que després damunt doncs, eh, eh, fem un estudi també de la gent que ve. Seguim mantenint línies del 70% de la ciutat i del 30% de fora. I això és una, una data que jo crec que anirà mo, modificant-se Eh, en favor, diríem, de la gent de fora. És a dir, la gent que ja ho tenim fàcil, però conforme la coneguent-se, vaig pues, venir gent de fora. Eh, molt bé, Ferran, eh, com a regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, eh, gràcies per atendre'ns una vegada més. N'hi haurà més cites, però de moment disfrutem d'aquesta fira temàtica dedicada a la salut i consells. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ja sabem, eh, seguim, perquè tenem a dedicar aquest test de magasin a Teresa Fort a esta fira temàtica dedicada eh, pues, a un sector professional que ens aporta, ens parla de salut i es dona consells per a dur una vida saludable. Així és es que eh, seguim disfrutant d'esta de fira que recorden, demà dissabte encara estarà oberta. Sí, Seguimos pegando toda la vuelta, pero este spy de la cuarta de las eh, No fires dedicadas así en Fira Mercat eh, Gandía en el Prado. Y así nuestro vemos a Silvia Riera de Farmacia del Paseo 24 horas. Silvia, buenas Hola, tardes. Buenas tardes. Bueno, aquí participando, ¿no? Había que estar presente eh, porque aquí os habéis unido todas las farmacias y teníais que estar aquí para para apoyar, ¿no? Y dar un empujón a esta la verdad, feria. La verdad es que eso ha sido una feria un poco de salud y consejos, recuperando la figura del farmacéutico para que Toda Gandía y la comarca sepa, pues que siempre puede contar con el farmacéutico para mm. dar un consejo. Y aquí hay varios rincones, por ejemplo, aquí fitoterapia, ¿no? Sí, fitoterapia. Aquí estamos con, por ejemplo, con Pranarón, que es una línea toda a base de aceites esenciales, muy potentes en cuanto a eficacia. Y tenemos también a, a Iván, que ha venido también muy potente con ABOCA, con un laboratorio. Ajá. Te explica el algo pues ahora. Aprovechamos, <laughs> Iván, buenas tardes. Sí. Hola, buenas tardes. Bueno, eh, coméntanos fitoterapia, eh, ¿qué es fitoterapia? Sí. Bueno, vamos a ver, aquí en fitoterapia estamos hablando de una. Vieja y nueva manera de tratar a nivel con las plantas, pero ya no es el remedio de la abuela. ¿no? Es un poco lo que la gente parece que entendía. Nosotros, ABOCA en concreto, que es el laboratorio que yo represento, es un laboratorio farmacéutico, pero que elabora a partir de sustancias naturales, con lo cual hablamos de un laboratorio también verticalizado, porque controlamos desde la semilla hasta el producto acabado. No necesitamos intermediarios, básicamente, para tener nuestra línea de producción. Y además cultivamos biológicamente, tenemos más de 1.700 hectáreas propias. Eh, creamos complejos moleculares naturales, creamos productos sanitarios, complementos alimenticios, pero eh, además eh, siempre avalados y certificados con ensayos clínicos, estudios, donde garantían la eficacia que tiene. Este, estamos hablando casi como un fármaco, pero más inofensivo. Vamos, cadena completamente bien controlada. Controlada totalmente, ya te digo, es una verticalización única en el mundo donde básicamente algunas plantas en concreto que no se han adaptado a la zona de Toscana donde estamos, es una zona muy chula, sí. <laughs> recomendable por ver, pues eh, tenemos, no te queda más remedio que eh, ir a otros eh, sitios donde todavía pasan controles más rigurosos de control ya que no pertenecen eh, a nuestra propia hacienda. Sí, perfecto. Muchas gracias Iván. Muy bien, venga, vosotros. Bueno, seguimos antes, porque así ya muy pervore en esta fila eh, Gandía en el Prado dedicada a la salud. Y los seis. Nosaltres eh, seguim pues, eh, disfrutant d'esta fira eh, Mercat Gandia dedicada, ja saben, a la salut i a consells. I clar, parlant de salut i de consells i de bon treball, no podia faltar així l'Associació Espanyola contra el Càncer. La seva presidenta en Gandia, Maribel Codina, bona vesprada. Molt bona vesprada. I ens acompanya com a coordinadora del voluntariat de la delegació Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Carmen Caballero. Carmen, bones tardes. Bones tardes. Bueno, eh, el que jo deia, no podia faltar no? en aquesta fira dedicada. Està organitzada per el sector farmacèutic, però està dedicada en general a la salut i a consells i ahir havíeu d'estar, no?, com a associació. Evidentment, quan ens van convidar per diversos farmacèutics l'opció de poder estar així en la fira, vam dir en, en seguida que sí, encantats. Mm -hmm. Més que res també per a que veguen tots els serveis que donem per, a, per als pacients, uh -huh. que són molts. Sí. Eh, bueno, el que deia, anem a recórrer, perquè així tenim diversos eh, fullets informatius de tots els serveis que, que presteu, informació, eh, però comenta'ns eh, perquè, bueno, així tenim els famosos llacets eh, de color rosa, que són els que simbolitzen aquesta lluita contra, contra el càncer, però eh, anem a... comenteu-me, perquè en l'altra taula veiem eh, que són eh, coses diverses, no? pulseretes, sí mira te comento, todo esto lo hacemos las voluntarias en el taller, las en pacientes que vienen de oncología y hacen todo el tema de las pulseritas, los collares, los pendientes, troquelan los cartoncitos y todo, todo lo hacemos para recaudar fondos para investigación, para todo lo que recaudamos va toda investigación o todo lo que haga falta en la asociación. Sí, perquè, hablando de recaudació, eh, bueno, estem veient encara, eh, Maribel, que sent que sempre diem que la gent és molt solidària, i aneu a replegar en xecs de, de recaptacions que estan fent-se des de l'àmbit esportiu, esportiu, moltes, moltes d'elles, la gent i el voluntariat pesa clau per aconseguir aquests èxits de, de recaptació econòmica, no? per, a, per a finançar eh, la vostra tasca. Evidentment, mira, avui mateixa s'ha fet una donació de 150.000 sí. euros a Incliva, Per cáncer infantil de la sociedad Española contra el Cáncer de Valencia. Puedo decir que toda la ayuda que la hacemos Dona, toda arriba para la investigación y para Asmalal. Sí, eh, importante la figura del voluntariado. Hombre, súper importante. Estamos súper agradecidos a todos los que colaboran con nosotros de todos los puntos. Los comercios, el público en general, los colegios, los alumnos que se han sumado este año a nuestro RUN Cáncer, todo el mundo en general. La verdad es que todo el mundo es participativo. Tentito. Carme Maribel, gràcies. I gràcies eh... per ser la nostra veu. Sí. Gràcies. I ahí estarem sempre. Gràcies. gràcies. Seguim nosaltres en esta fira dedicada al Salut i Consells Ací, en Fira Mercat Gandia, en la plaça Prado. Recorden que demà dissabte continua oberta. i en una fira dedicada a la salut no podia faltar la regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, Liduina Gil. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, no podia faltar, no? Perquè, a més, eh, important esta fira temàtica perquè la salut és el més important. Efectivament, la salut és molt important i sobretot la prevenció. Tot el que es treballa en prevenció, que és el que va fer-se aquests dies, tant des de les xerrades com el que seria el prendre l'atenció, mirar si tenim el sucre alt, que això és importantíssim mm. per a aquest futur, per a estar molt més millor i per a no patir cap tipus de malaltia. Perfecte, a disfrutar d'esta fira. Moltes gràcies. Seguim nosaltres, així, en esta fira Mercat dedicada a salut i consells. I nosaltres, ja arriba el moment, anem a parlar amb els organitzadors d'esta fira a la qual dediquem el test de magassí d'avui, així a Telesafor. Nosaltres, eh, Joaquim Peiró, de la farmàcia Amparo Peiró. Joaquim, bones tardes. Bones tardes. I també s'acompanya, en representació de la farmàcia, Isabel Borràs, Cristina Morán. Cristina, bona vesprada. Bona vesprada, no. Bueno, organitzadors eh, important d'esta fira, tres dies, dijous, divendres, dissabte. Eh, S'ha ajuntat tot el col·lectiu, de Gandia, sí. eh Plaça eh i el Real de Gandia. és important. Eh està fira, la vam plantejar des de principi i eh cap dubte en què era necessària. Eh bueno, no es va plantejar tal qual. Bueno, jo tinc amistat en Ferran, el conte, el concejal, i bueno, va ser al final van donar li van donar forma a la fira, vas començar en una idea diferent i al final vam apostar en en fer una fira en comú, no de venda ni de competència, sinó una fira en comú on es donarà a veure els servicis que donen la farmàcia per a potenciar la professionalitat que podem tindre les persones que, que estem preparats per donar certa informació i les proves que fem, els servicis que podem donar, els consells que es poden donar al pacient, que a voltes cosetes que es puguen passar, eh, es poden solventar en, en un canvi d'hàbit o un canvi d'alimentació i per això estem preparats. I el que volem en aquesta fira és demostrar la capacitat que tenim d'ajudar la gent com a gremi, no com a farmàcia independent. Anem a, anem a demostrar la força que, que tenim els professionals de la sanitat. És una formació important perquè és un poc demostrar aquests espais de la farmàcia eh, que s'ofereixen molt més que dispensar medicaments. És ¿no? es un espai Mucho más variado. A ver, la farmacia es el acceso al profesional sanitario que tienes más a mano. O sea, cualquier persona está 10 minutos en una farmacia, no tiene colas de espera, no tiene que pedir turno. O sea, la duda o sea, se plantea y se resuelve en el momento. Entonces, es una oportunidad que a veces eh, por, por inercia eh, la ignoramos. Sí. La tenemos ahí cerca, a mano. Ahí estamos, ahí estamos. Eh, important també un poc la, el format d'esta fira, que hi ha de tot, hi ha tallers, hi ha demostracions, ni ha enxerrades... Sí, la veritat que hem intentat que siga una fira dinàmica, perquè evidentment com no fem venda, doncs... Pues, eh... No es pot passejar per així i ja està. Hem intentat que es puguen fer proves. Tots els servicis que, que anem a donar són gratuïts completament. Una persona podrà fer-se el colesterol, el ferro, eh, la, el sucre, Eh, comptem també amb les professionals i la paratologia per pa veure el retorn venós, pa... tenim un procés especial per calcular el risc cardiovascular que pot patir una persona, tenim dermoanalitzadors per veure la pell i les taques de la pell tras el dany solar, eh, tenim un estant també on es pot detectar i previndre el suïsex i donar un consell, i bueno, eh, tenim fitoteràpia enfocada a diferents eh, malalties, Entonces, intent... I després tallers per a xiquets, demà vindran col·les on ens preparem un matí molt xulo, eh, venen associacions i després contem en un llistat de charrades la veritat molt interessant, donat tot per professionals de cada sector i hem intentat que, que siga variada. Vull dir que n'hi ha que xerrades per gent major, per xiquets, per mamàs, per especial de podòlegs, hem intentat portar un poquet de, de varietat. I recordem que el dissabte també esteu ací durant sí, tot el dia. Sí. correcte, n'hi haurà xerrades tot el divendres i tot el dissabte, cada hora n'hi haurà un professional donant eh, una xerrada sobre un tema específic o, o algo cosa d'interès comú. Varietat absoluta. Joaquín, què tenim aquí? Explica-me. Aquí tenemos una cama con un paciente simulado y es para hacer un taller para cuidados y higiene del paciente encamado. En los cuales le explicaremos a los familiares que están al cargo de pacientes encamados la correcta manera de, pues, de cuidar de la higiene, de cuidar la postura y de, y de movilizar al paciente encamado. Porque esto normalmente no es una cosa que vaya evolucionando poco a poco, sino que de repente te encuentras que tu padre, que era autónomo, de repente está ahora encamado sí. y tienes que hacerte cargo totalmente de él. Y a veces. No, la curva de aprendizaje es un choque directamente. Y al que más tenemos que cuidar en principio es al cuidador del cuidado. Porque si no, si tenemos un problema con él... Mal, mal asunto. Totalmente. bueno Además es un problema que suele aparecer del día a la mañana, o sea, del día a la noche. Porque una persona puede entrar en urgencias, ocurrirle algo o tener un accidente a nivel físico. Y de ser autónomo completamente, puede tener un periodo, una pierna rota o una espalda rota, un periodo de convalecencia eh, de unos meses, donde es del día a la mañana y no, no tiene los familiares o el cuidador preparado para los cuidados o, o las necesidades que va a requerir. Entonces, eh, se trata de darles esa información. Interesante, cuestiones muy prácticas, importantes y necesarias en muchas situaciones. Eh, Joaquín, Cristina, muchas gracias por atendernos. Igualmente, gracias. Nosaltres estem així. Recorden que dissabte continua oberta esta Fira Mercat Gandia a la plaça Prado dedicada a salut i consells. <fixi> Eh, I ja anem rematant, des de Magazine Atelesa Fort, dedicat a esta fira temàtica dedicada a la salut i als consells. I, clar, també acudit puntual a la cita, perquè estem parlant de la promoció del comerç eh, de proximitat, l'alcaldessa de Gandia, Diana Morat. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ha aprofitat la, la visita? La veritat és que me'n vaig molt ben aconsellada hem fet un recorregut per tot el que ja ha preparat i si la gent pensa que va entrar així i va veure a cada farmàcia fent una competició a veure qui es queda el client, no és l'esperit de la fira, de fet tot el contrari. Així s'ha respirat molt de companyerisme entre totes les farmàcies de la ciutat de Gandia. Jo crec que és històric que totes les farmàcies s'hagin donat una cita i a més li hagin donat l'oportunitat també al propi col·legi de farmacèutics, a algunes de les associacions i a altres espais de salut i de consells. I eh, pareix com una cadena en la qual, si vols, d'ací te'n vas pràcticament diagnosticat i aconsellat per a qualsevol de les coses i que podem patir a diari, no? pues, eh, començant per que te medixen les varius o les taquetes de la pell per veure si alguna d'elles tens algun problema o te fan la prova del sucre. T'aconsellen com eh, poder moure a un malalt que està encamat per a que tu no patis que també problemes de l'esquena hi ha fins i tot un, una sala per a fer formació amb un calendari de formació, a més, molt professional, en el que ens parlen d'alimentació, de, bueno, de consells de tot tipus, perquè al final, en el dia a dia, el que tenim que recordar-nos és que... Eh, I així no n'hi ha medicaments, que és una cosa curiosa, sí. no? Eh, pareix que tot, vulguem que totes les nostres dolències o, o tot allò que ens passa ens donen una pastilla i ens la curen. No, a vegades és canviar el xip, a vegades és conèixer que podem fer la vida d'una altra manera, que podem canviar costums, així ens aconsellaran, per exemple, també a fer exercici físic, a una millor alimentació, i tot això al final repercutirà en, en la nostra salut. No? I per tant crec que és una fira molt adequada molt ben muntada, està muntada per els professionals de la farmàcia, però està molt enfocada als consells. I jo li diria, li, li diria a la gent que se deixa aconsellar, que vinga, que invertisca part de, del temps en el qual va estar la fira muntada, perquè descobriran i veuran les farmàcies des d'una altra perspectiva i veuran que és també un eslabó importantíssim en el sistema de salut que està muntat per a, per a que la gent tinga una millor qualitat de vida. Muchas gracias, Diana. Deixem que què contingut disfrutant de este de este espai? Igualmente, gracias por estar así. Mm, gràcies. Antes ya ja és el moment, pues posar el punt i final a esta fira mercalcantia dedicada a la salut i als consells, perquè apostem per hàbits saludables, per una vida saludable i así tenim molts exemples, si és que ja saben, de dissabte també està oberta esta fira mercat Gandia en la plaça Prado per a parlar de salut i consells. Gràcies per la seva companyia un dia més en el test de magasinat de l'Esafor. espai patrocinat per Llibreria Ambra. Bon dia, benvinguts una setmana més a la Biblioteca Central de Gandia, en concret a la secció de matèries. Eh, si sou cinèfils, si vos agrada el cinema, eh, sabreu que a finals del darrer estiu es va estrenar la pel·lícula de Quentin Tarantino titulada Eres una vez en Hollywood. En aquesta pel·lícula Tarantino fa una interpretació d'un eh, període concret de la història del cinema que és a finals de la dècada dels 60, quan diguem-ne eh, la manera de fer pel·lícules dels grans estudis de Hollywood eh, està entrant en crisi, sobretot per eh, l'entrada, per exemple, de la televisió. Ell es centra, en, torna a repetir, en aquest període i en concret en un episodi eh, força luctuós, desagradable, que va ser l'assassinat de l'actriu Sharon Tate. Aleshores casada amb el director Roman Polanski. Com dic, Tarantino fa la seva versió d'aquestes qüestions, però si voleu conèixer el que va passar en realitat, vos recomanem aquest llibre, Helter Skelter. Helter Skelter és la transcripció de la investigació policial que va portar a descobrir quins van ser responsables d'aquell assassinat i quines van ser les seues motivacions. Està escrit precisament pel fiscal del cas, Vicent Bugliosi, junt amb el periodista Kurt Gentry. Eh, com dic, el cas de l'assassinat de Tate va ser un, tot un fenomen al seu moment. S'ha especulat molt des d'aleshores fins ençà del què és el que va passar, què és el que va empentar aquestes persones a fer el que van fer. Precisament Bugliosi i Gentry tracten d'explicar això no es limiten només a condemnar els fets, sinó que traten d'entendre-los i d'explicar com es va arribar a aquella situació. Si sou també eh, seguidors dels Beatles, sabeu que el títol de Helter Skelter està pres precisament d'una cançó d'aquest grup. Segons Manson, que era la persona que estava darrere d'aquells assassinats, els Beatles li parlaven a través de les seues cançons, li donaven missatges del que havia de fer. I aquesta cançó, que en certa manera és una cançó que trenca amb l'estil clàssic dels Beatles, alguns crítics musicals inclús la veuen com una mena d'antecedent del que és el punk o el heavy, doncs bé, aquesta cançó Helter Skelter per a Manson va ser com un avís de que arribava l'apocalipsi o una mena de capítol final i per això ell va segons la seva explicació, reaccionar. Malgrat que són uns fets eh, luctuosos, eh, esgarrifosos en certa manera, eh, Bugliosi i Gentry no es centren en els detalls més desagradables, sinó que eh, fan una mena de crònica periodística, d'investigació, eh, molt real, molt versemblant i molt recomanable. Com sempre, aquest llibre el podreu trobar a la secció de matèries de la nostra biblioteca. Moltes gràcies per la vostra atenció. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. A l'hora de treballar en el magazín de Teresafor eh, continuem tenint molt clar que la imatge és més que important. Per això nosaltres continuem apostant per la confiança del grup Dimendi. Les botigues, ja sabem, Dimendi i TV5, així, al carrer major número 34. Per exemple, així en Dimendi poden trobar les millors barques en exclusiva. Per exemple, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Jeans i Marciano. Així van a rebre atenció professional i personalitzada s'hi trobaran allò que millor els queda en aquesta atenció professional. Però que teniu molt clar quina és la prenda que voleu, si no la teniu així físicament en Dimendi, la demanen i la teniu així en qüestió de dies. De qualsevol marca, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Jeans i Marciano. Però això no és tot per a fer-te les compres còmodes i fàcils a l'hora de realitzar la teva compra, et facilitaran un tíquet per a tindre l'aparcament gratuït en els parcs subterranis de Centre Històric i Prado. Ja saps que vols estar a l'última en moda, vols una atenció professional i seriosa, així la en les botigues del grup Dimendi, Dimendi Tele5, carrer Major, número 34, de Gandia.